Fins fa dos segles, la història institucional de Formentera estava molt lligada a la d'Eivissa, fins que l'any 1822 es va constituir el primer ajuntament de l'illa, que tot i tenir un funcionament intermitent durant el segle XIX, va suposar un gran avenç en l'autonomia. El Consell de Formentera ha decidit celebrar-ho amb l'organització de diversos actes com concerts de músics locals, representant la varietat cultural de l'illa, una jornada festiva popular i una taula rodona amb els representants d'associacions i agents socials sobre el present de Formentera i la transformació i conservació de l'illa, moderada per Formentera Ràdio. I sens dubte una data molt, molt important per nosaltres va ser el 2007, quan en la modificació de l'Estatut d'Autonomia vàrem crear o vàrem tenir l'oportunitat de tenir el nostre propi Consell i separar-nos del Consell d'Eivissa i Formentera. Aquesta creació del Consell va suposar una inflexió, va suposar també que Formentera avançàs en la seva autonomia. Sí que voldria reconèixer i donar valor a la tasca dels ajuntaments, de tots aquests ajuntaments que he hagut estar ara i tots els formenterers durant aquests dos últims segles, és molt de temps. Aquesta tasca ha fet que la Formentera que coneguem siga possible. I crec que ara la responsabilitat que tenim els polítics i la població és no malbaratar aquest esforç comú. Un altre dels objectius d'aquestes activitats és donar rellevància a l'arxiu històric que recentment ha obert les portes al públic. Posar en valor l'arxiu de Formentera, que guarda documents que evidencien que aquest ajuntament ha estat una institució viva, que ha estat una institució propera i que ha estat una institució que ha vetllat perquè Formentera progressés i per defensar sempre l'interès general. Els actes se celebraran del 20 al 27 d'octubre.